Droga arribant amb dron a la presó. Un vídeo posa el focus en un problema creixent. Llavors, el subtitular diu unes imatges que no corresponen a cap presó catalana mostra com funcionen aquests enviaments. Jo suposo que el vídeo aquest no serà fals o serà fet a miar, Perquè, clar, que diguin que no és cap presó catalana. Clar, vull dir, dius, quina notícia és aquesta, no? Vull dir, fa uns dies, és que no, t'ho dic perquè fa uns dies vaig veure un reel de dues persones joves que llegien assegudes en un banc 2 llibres d'autoria literària antiga de prestigi i quan s'acomiadaven es desitjaven bon dia i vaig trobar-ho molt estrany. Llavors vaig veure que això era intel·ligència artificial, saps què vull dir? No era real, això, Has de vigilar molt avui en dia perquè te la poden fotre doblegada, no? I diuen que de totes maneres ja fa temps que els sindicats alerten que les presons catalanes també es detecten drons que porten droga o mòbils i el més habitual és que passi a la nit. A veure, la droga ajuda a inventar-te una realitat paral·lela imaginària davant d'una inapatent, però els mòbils per què són? O sigui, per fer el vísum de la droga? O per fer més... No, queda registrat, això, Has de vigilar el concepte que poses. O per PayPal, no? Com s'ha de pagar. O per fer més comandes, són els mòbils. O per dir, aneu sopant, que avui tampoc no em va bé venir. Clar, és que no ho entenc. Perquè els mòbils estan prohibits a les presons, no sé, potser per comunicar-se amb l'exterior, no ho sé. No ho sé. I dic jo sense entendre d'inhibidors de freqüència ni de blindar espais aeris i això, Si el problema és de pressupost per uns 30 euros, hi ha aquella empresa de nom de Selva Tupida, que no vull dir el nom, que et porta una càmera amb detecció de moviment a casa. Vull dir, entra un dron a la presó i allò ja pita, saps? Sí. O si vols una solució més analògica, no ho sé, una econòmica xarxa prima sobre el pati i a les nits faria la feina, no? No és mala idea, Hòstia, als carrers de Sevilla a l'estiu hi posen uns tendalls, no perquè la gent no li toqui el sol al cap, doncs el mateix, però amb xarxa, és molt car això, hosti, és que no ho sé, hi ha coses que... Hi ha d'haver alternatives. Suposo que n'hi entenc de res. Va,